Les figures del pessebre. El temps ja m'és arribat. I amb el fred, la neu i el llebre. Les figures del pessebre una a una ja han tornat. La dona que renta. La vella que fira. El brau caçador que sempre vigila. La noia que porta la gerra i el pa. I aquell pescador que riu a pescar. El vell que la terra remou en catxassa. I el que es veu el vi de la carabassa. El del feix de llenya. I aquell pastoret que va amb la caixuixa perquè té molt fred. La jove mestressa que du la gallina. La del cistell d'ous. I el sac de farina. Aquells que sonar van fent son camí. El del flabiol. I el del tamborí. Del sac de gemets, el qui sempre plora. I el de la cimbomba, que ronca tot hora. També altres pastors que fan el sopar i couen la sopa i llesquen el pa.